procedim a l'últim punt de l'ordre del dia, que és la interpel·lació al govern sobre la limitació dels drets digitals presentada pel grup parlamentari de Junts per Catalunya, i té la paraula la diputada Gemma Geis. Bé, bona tarda, diputats, diputades, consellers. Avui podria ser una interpel·lació més d'aquest grup parlamentari, però no ho serà. És una interpel·lació de denúncia i de lluita. Una interpel·lació que no s'hauria de produir en un context de normalitat, però que malauradament no estem en aquest context. Vam iniciar la legislatura després de l'aplicació del 155, amb presos i exiliats, denunciant la regressió de drets i llibertats, regressió de la justícia i de la seva independència. Fa pocs dies vèiem com Amnistia Internacional denunciava aquesta regressió dels drets fonamentals i exigia la llibertat de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Però avui s'ha produït l'aprovació del decret digital a la Diputació Permanent del Congrés. I hem de parlar de regressió digital, de regressió en la transformació digital, en l'economia digital, a les oportunitats de negoci, a les polítiques digitals del sector públic. Però posem-hi dades. El gener de 2018, en un informe del Departament d'Empresa, calculava l'impacte de l'ocupació de la digitalització de les empreses i estimava que generaria uns 13.000 llocs de treball fins al 2030 a Catalunya. Recordar que el sector de les noves tecnologies de la comunicació ha crescut un 29% els darrers 3 anys a Catalunya i dona feina un 3,9% de la població. I que el nombre d'empreses, amb un creixement superior al 5%, ha arribat a les més de 15.000 empreses. De fet, l'informe del baròmetre de la innovació de Catalunya el 2017 establia com un 21,8% de les empreses innovadores havien destinat recursos a la formació dels seus treballadors en l'àmbit de les noves tecnologies. Però tota aquesta activitat econòmica, digital, innovadora i de progrés avui s'ha vist censurada després de l'aprovació del decret digital. Gràcies a aquest govern progressista, avui ens poden intervenir al mòbil, sense autorització judicial, per motius d'ordre públic. I quins seran aquests motius? Ser independentista? Piular sobre el tsunami digital? Tenir un web crític? Una aplicació de mòbil transgressora? On està el límit de l'ordre públic? I és que no hi ha límits. El govern del senyor Sánchez els ha suprimit. Han votat a favor de la censura digital. En el país del Mobile World Congress tindrem un decret digital, seguint el model digital de la Xina. Del diàleg a la censura digital. La censura a tots aquells que vostès volen que es votem la investidura. Subtils mètodes de distensió els que practiquen vostès. I en aquest punt mostrar la meva més sincera decepció amb Podemos, que avui s'han abstingut. Sé de la incomoditat de diputats i diputades de Catalunya en Comú Podem, però quan hi ha en jocs drets fonamentals no hi ha abstenció que valguin. Comencen malament i vostès ho saben. I els que els demano des d'aquí, humilment, és que no ens donin més lliçons de defensa dels drets fonamentals, perquè avui tenien una gran oportunitat i l'han perduda. Xnet, tota una institució en l'àmbit digital, avui afirmava en una piulada arran de l'abstenció de Podemos. En campanya Ahora Podemos se apunta al trabajo de la ciudadanía por un internet libre. Hoy será abstenido ante la brutal reforma legal que permite al gobierno intervenir totalmente internet. Quina tristesa! Hi ha un abans i un després. Hi ha un abans i un després de l'aplicació del 155, hi ha un abans i un després de la llei Mordassa i hi haurà un abans i un després del decret digital. Ho vaig advertir fa 2 setmanes. Un expert acadèmic, no català, no independentista, ex-alt càrrec del Partit Socialista, afirmava que el decret llei era un decret administratiu hiperventilat, sense instrument normatiu, sense tècnica legislativa, sense integració en el dret europeu. O Simona Levi, que afirmava que aquesta regulació sobre internet no té res a envejar a la censura de la Xina.
Tornem a estar allà mateix. Jo no veig les diferències entre el president Rajoy, que va tancar pàgines web a l'1 d'octubre, i el president Sánchez, que ens presenta i aprova el seu model xinès digital que té. I els pregunto, diputats i diputades, no sé si recorden un espot publicitari que ha estat considerat el millor espot de la història de la publicitat, un espot que va ser encarregat per Steve Jobs l'any 1984 per presentar el llançament de Macintosh. Aquest espot va ser considerat revolucionari. No sé si el recorden. Entrava una noia que fugia de la policia del pensament orwellià i tirava un martell en una pantalla on hi havia el gran germà. Mentrestant, estava fent un discurs i aquesta noia el que demanava era el no control dels ciutadans a aquesta internet lliure. Doncs bé, aquesta noia avui, aquesta noia de l'espot, aquesta noia de l'anunci de 1984, la tenim ben present. Però nosaltres continuarem treballant en les polítiques públiques, conseller. Hem de reforçar les polítiques públiques catalana. Vostè partia del model d'Estònia, que és un model reconegut per qualsevol empresa, entitat, associació de l'àmbit de les polítiques digitals. Nosaltres volem un país que lideri i avanci. I per això vostè, conseller Puigneró, va fixar unes polítiques digitals amb una ciutadania digital apoderada, un territori cohesionat, intel·ligent. Ja hem vist com ha arribat la fibra òptica, un servei públic a les capitals de comarca de Catalunya, una administració també electrònica, com està treballant amb el decret electrònic de l'administració, un país cibersegur, hem endegat l'Agència de Ciberseguretat, amb innovació digital com a motor de l'economia. Per tant, li volem donar suport en aquestes polítiques digitals per continuar defensant la política digital, la transformació, com un eix vertebrador per continuar avançant aquest camí. I abans feia referència a aquest espot de Macintosh de 1984 i reivindico tot allò que aquella noia defensava. Aquella noia entrava en una destral per defensar un nou món a internet, un món digital, sense control, en plena llibertat. I no pateixin, aquella noia continuarà avançant, malgrat la censura i malgrat el bloqueig, perquè aquella noia és la República Catalana. Vostès prioritzen la censura a la democràcia i davant d'això, independència. Ja avui en tenim un altre motiu, la política digital d'aquest país. El seu model digital xinès de censura digital no és el nostre. Trin, modernitat i transformació a Catalunya, censura i digital i repressió de drets a Espanya. Una pregunta binària, 0 o 1? I una resposta clària, la República Catalana.